En diferit, des de Sabadell, comença Els Engels de Marx. Bon dia, benvinguts als Engels de Marx. Comunismo, libertad, comunismo, libertad. Tu què vols, comunismo o libertad? Yo libertad, soy libertariana yo, libertaria. Libertat? És una serpienta. Sí. Jo crec que el millor és llibertat per morir-te. Com esteu, Miquel Nuez? Libertad para ser pobre. Cansat de què? De treballar. De treballar, sí. Cansat. Define trabajar. Has treballat en té vida, cabrón. Drogas en el laboratorio. Vale. Com estàs, Andrea de la Torres? Aquí estamos. Molt bé. ¿Por qué hemos venido? Aquí estamos poniendo venir. Bon dia, bona tarda, bona nit. Com hauríem de començar el podcast? Depèn... Hola, bones. Hola. És imparcial, saps? En plan... Bones tardes, amics meus tots, com deia aquell gran de... Bueno, realment, bon dia es pot dir a qualsevol moment del dia, perquè sempre és dia, saps? No. Com que no? No, a la nit. Bueno, el dia dura... Però és, Dia- no és dia com a Dia concepte sempre. que hi ha sol, sinó un dia sempre, perquè un dia, saps? En plan... Bueno, però se suposa que dia és quan hi ha llum del sol. Ah, no? Realment Perquè seria hauríem de bon dir- matí, bona nit. Però i jo vaig a full, en plan... bon dia, bona tarda, bon vespre, que s'estava perdent el bon vespre. Bona vesprà. Bon vespre. Ui, tant. La meva iaia ho diria. Llavors, si jo ho diu la meva iaia... Good evening. Good evening. Bueno, a ver, que estamos por los... Sí, bueno, començarem una miqueta amb el Vale. debatillo, a part d'emmenar-nos per les branques. Laura millora. Hòstia, Sí. Laura, hòstia, Laura. que No. Hem començat molt fort, som uns Laura. companys de merda. Laura, que la pobra està malalta, no puc venir, i una abraçada des d'aquí, Laura. Una abraçada molt Jope, em forta sap molt greu. i a la propera que vingui, que si no... A tu, Jo perquè no sé fer tan bé com tu això de presentar, Que macho, és molt dur. l'Albert està nerviosito. Estic nerviós, no us enfadeu amb mi si faig alguna cosa que no toca. Bueno, començarem com sempre allò canònicament amb el debatillo, i un tema que havíem pensat avui per debatre era el tema de la homofòbia i el racisme a l'esport, arrel de molts casos que hi ha hagut des de l'últim cop que ens vam reunir a fer el podcast. I bueno, és que molts casos. Poder el més sonat el del jugador del València, Diacabí, amb el jugador del Cádiz, Juan Cala, on presumptament, perquè no volem cap querella, presumptament, i així ho provaven uns micros, que bueno, després parlarem dels micros. Li va dir puto negro, no? Algo Li va així, dir o... textualment puto negro, Presumptament. presumptament, sempre presumptament, perquè no volem anar a la grajola. Què opineu de que el jugador volgués marxar? Bueno, la cosa va ser, li va dir això, el jugador negre del València, Diacabí, li va comentar a l'àrbitre, volia marxar, perquè no volia aturar aquest atac racista, i bueno, volia marxar, es va mig parar el partit, no va ser ben bé parar o suspendre el partit, però sí que es va aturar, perquè els jugadors del València van abandonar el camp. Llavors es va debatre molt en plan si havien de, com a bloc d'equip, abandonar el partit per no tolerar un abús de qualsevol tipus, en aquest cas racista, a un company. I finalment van sortir sense el jugador afectat, Diacabí el van substituir. I a més, al València, quan foten els canvis, a Twitter els patrocina Hyundai i van fotre un tuit de canvi patrocinado por Hyundai, que és com genial. Jo no sé, i tu creus que li va sentar bé això com a marca? No ho sé, Jo si fos una marca i patrocinar un canvi amb tant... M'entens? Jo crec que al CM del València potser s'hauria de pensar dos vegades. Possiblement. A no ser que li haguessin dit tu ponlo. Bueno, clar. Home, jo crec que al final si Hyundai pagues perquè tu posis independentment de la raó del canvi. Ja. No sé, la això cosa sí. està en que és com que prima el no perdre aquests punts de partit abans que denunciar no, a aquesta actitud racista. O sigui, és que és molt heavy, saps? Perquè a sobre, si la persona afectada dius, joder, és que m'acaben d'insultar per una cosa inherent a mi, perquè sóc negra, o sigui, és que Clar, no, exacte. No és que et diguin saps? que no, sigueu en plan, tonto. inútil, que no s'ha de Exacte. jugar, jo què sé, saps? No, és que és una cosa que sóc jo, la meva identitat, i a sobre, si jo
d'alguna manera pues, em queixo, a sobre la culpa és meva. Eres un quejica. Em sembla horrible. Exacte, es saps? A sobre culpabilitza- el sensible és ell, saps? Quan realment el que és, la insensibilitat sí que hauria de castigar-se. Exacte. Aquest jugador, pues, mirar els vídeos, mirar els micros, les coses, en plan, què ha passat? El puto partit, tio, és que no és, Sí. no és un insult menor. O sigui, és com que s'ha tolerat molts Vull dir, anys en el has- futbol, aquest racisme de merda, i ara que s'estava Ara un denunciant... partit nazi a un nazi. Exacte. No, és que, clar... Pues, Si episodis racistes n'hi ha aquí a Espanya, bueno, i a tot el futbol europeu, bueno, mundial, diria jo. Bueno, casos de... Jo me'n recordo fa uns anys, quan el Dani Alves encara estava al Barça, a un partit contra No el li van Villarreal, tirar plàtans? li van tirar un plàtan. I un altre El Pau se'l va menjar i va treure el córner i va marcar el Barça, que és com, jódete, saps? Ja. Un racista de merda. Un partit a l'Eto va voler marxar, però al final no va marxar. Clar, és Perquè que- va començar un jugador de Zaragoza en plan de si te vas tu me voy yo, i en aquell moment penses a dir, pues iros los Pues era el Diogo, no? Un d'aquests? A l'Everton, això. No, i també fa molta ràbia, no?, els companys d'equip o sigui, quan algú li diuen puto negro de mierda, aquestes coses, els companys d'equip li diuen, no, tio, no te pires. Pues és que no, o sigui, Claro. no l'he de convèncer a ell perquè no se pire, saps? No, bueno, no sé com, realment no sé com va anar. Jo, bueno, segons el València diuen que va ser el propi jugador que va dir als companys que sortissin a jugar. Però jo no sé hasta qué punto... Ja. Passa que és això, o sigui, és com que hi ha una pressió molt forta que es jugui el partit, vamos, Pels sí punts, o sí, que valguin, pels per la punts, puta lliga, prima més la lliga que no... que els pues, valors. exacte. Primer és la lliga dels valors i això també ens ho va I- demostrar el Barça i amb a l'homofòbia l'1 igual. A l'1 d'octubre no és el mateix cas, evidentment, Ja. però és un cas de què prima més, guanyar 3 punts a un partit o ser una entitat representativa de la societat. I pues, sempre una el porta segon. tancada, no passa nada. Sí. Bueno, en tot cas, també és que sembla que estem criticant molt a València, però el No. que critica és el jugador que va insultar. Evidentment. Sí, òbviament. Que a més també va haver-hi molt de follon amb els àudios. perquè Exacte, va sortir això volia temes comentar. dient de que si era sud-americano el jugador i és com... que, vull dir, primer, que más da que si era sud-americano o no sé què polla. Bàsicament, Simplement hi ha hagut una persona que s'ha sabut d'això. Com no és africà... no, el com? que passa, el que vol dir el Miki és que els micros del so ambient, Vale. això crec que ho va treure, no sé si la BBC o alguna corporació anglesa, que el suposat, això, negro de mierda, que es deia com en un to com latino, Sí. que no era un to d'algú nascut a Cádiz, La persona diguéssim. que insultava era Clar, de i el Juan Sud-amèrica. Cala se suposa que no vale. té aquest accent. Però que, vull dir... Saps? No sé, una mica... Sí. Va sortir aquesta notícia com per desmereixer el fet en si i dir, sí. home, si se sent en latino i ho ha dit un tio que és de Cádiz, no... pues s'ho haurà inventat. Saps? Una mica... Bueno, jo ho vaig entendre com que anava una mica por estos derroteros, la Sí, perquè la notícia. investigació està sempre en buscar, no?, la innocència de la Sí. persona, que no buscar la culpabilitat, no? Exacte, sí, bàsicament. I ja que ens estem anant una mica... Bueno, això és racisme, i ara l'homofòbia. part d'homofòbia. Sí. Que això... El Club Natació Sabadell un Va ser un jugador jugador del Club Natació Sabadell que ja ha sigut apartat. que li va dir maricó no sé què a un jugador de Terrassa, perquè aquest jugador crec que és activista pels drets LGTB, Bueno, el sí, esport, sí. Perquè crec que és... de waterpolo. Crec que és gay. Bueno, sí, És gay. que és gay, i a part de Ah, ser vale, gay, vale. que vull dir que ell Bueno, és todo, sí. obertament parla sobre Exacte. això, Sí, i sí, fa... sí que està vull dir que guai. en Sí, aquest era bastant... Sí, jo vaig veure una entrevista que li Saps? van fer i era això, bastant... plan bueno, que això que parla a favor, no?, de la normalització, i li van dir maricón de merda o una merda d'aquestes. Sí, que a més, jo em sentia l'entrevista que li van fer, no sé quina entrevista era, que el tio, mig en broma, deia el que li va dir això de maricón de mierda era estranger, no sé si era... Era serbi. Serbi, exacte. I va dir, si el tío es un poco más listo, com que m'ho podia haver dit en serbi, jo no Ja, m'entero. ja, Però que igualment realment no sí. està malament, No, evidentment. sí. Però és que ha sigut tonto hasta para eso, Ja, saps? ja, I, bueno, evidentment aquí sempre condemnem tot tipus d'abús racista, homòfob i de qualsevol tipus... Masclista.
Bueno, sí, de qualsevol tipus que No, no, i també, jo que que no sé, ens com agradi, el clar. del jugador del Betis, que no me'n recordo per quin... Era per commemorar alguna cosa, es va pintar les ungles de negre. No sé Borja si Iglesias. per la mort d'un company o una cosa així... Jo no sé si va ser tant per la mort d'un company o perquè No sé, com però- que volia visibilitzar això O sigui, es una va mica... pintar per alguna cosa, no? Que es pot pintar perquè li Jo surt crec que se dels les va pintar collons. perquè li va donar la gana. Vale, i ja pues Sí. ja està. El motiu Em que sona fos que- que li van ficar de, pues eso, de maricón para arriba, que és Sí. una merda d'aquesta, fulandrón, per pintar-se les ungles, vull dir, no sé. Sí, bueno, l'afició del Betis, recordem... Imagino si se les hagués pintat de colors. blau o d'un altre Clar, exacte, és que se'l va pintar del color Sí. menys... Sí, amb el que menys et poden atacar, en realitat, que és el negre. sí. La masculinidad frágil, Sí, sí, sí. Com es cuece. I si se les hagués pintat de vermell? Què passa? Ah? Rojo. No, Ben inclús, trobat. bueno, vermell, rotllo... És com típic que una dona porti les ungles vermelles, no? És com... Tampoc és un color. Sí. Bueno, que és igual, sigui que sigui Sí, el sí, color, sí, que no ho sigui. veurem com legítim, no sé, és com... No sé quin problema tenen, són putes ungles, tio, no sé. És igual, però... Està de mujer, Sí, que no maniquito. Però bueno, que ja sabem com és l'afició del Betis en aquests temes, i si no, recordeu l'episodi de... quan Rubén Castro... Robert Castro. Rubén Castro, ex davanter del club verd i blanc, bueno, va estar a disposició judicial, diria, Per violència de gènere. per violència de gènere, i l'afició del Betis, bueno, va fer uns càntics a favor dels actes d'aquest jugador i posant a la víctima, pues... Culpabilitzant a la víctima. En Sí. plan, fin, te creemos sí. a ti y era una puta o algo així. Sí, algo així. Tampoc volem donar-li molt més bombo, però Merci, que, Jaime. bueno, que ja sabeu com són. Que molta Sí. broma amb el Betis a les xarxes socials, que Sí, està bé, el Joaquín, qué gracioso es, ¿eh? Ay, qué gracioso. No, però jo, per exemple, és com que Twitter també com que té una obsessió amb aquest club per fer bromes, com lo de ¿dónde está el Betty? Que Lo posa de- que és Nigèria, Sí, dels colors. Sí. que està Bueno. bé, això està bé, però que hi ha un sector, no tot, evidentment, però hi ha un sector hi ha un sector de l'afició del Betis que huele a rancio. Sí. I ja està. Bueno, potser, Bueno. potser també per això es fa mofa d'aquest equip, no? Per el Sí, bueno, mofa dels equips a tots. Els equips tenen ultras nazis, vull dir, no... Sí, a Sabadell tenim els anti-antifeixistes. Bueno, que ja els van xutar, però... Sí, però estaven, Jo recordo quan anava al camp que raro era el partit que no s'emportava algú en la policia a mig del partit. Era tremendo. Bueno, que estaven... Jo me'n recordo anar amb el El meu... gol que dona com al Parc Catalunya i es sortien com a sota la porteria i es feia com un ràdio de seguretat, o sigui, estaven Sí, exacte. a la porteria i la gent que estava allà random estava com a la tercera graderia. Saps? Sí, com que estaven encapsulats, diguéssim. Sí, sí. Bueno, jo tinc una amiga que treballa a l'accessos del Barça i els ultras del Barça entren amb una targeta identificatòria, estan com superfitxats. Sí, tenen huella. Sí, van amb huella. O sigui, els tenen fitxadíssims i qualsevol cosa ja saben qui són. Sí. Tenen una entrada només per ells. Jo un cop em van posar aquella porta, perquè jo vaig treballar d'estiuet al Barça, Hòstia. i vaig passar una mica de por. De dir, imagina't que no li va el carnet o el que tinguin i se't posa tonto, saps? Ja. Que sí, que està la poli i tot el que vulguis, però si es Però posa l'hòstia te la tonto... lleves. Exactament. Per això no va passar res, Ja. però vaig passar una mica de por. I bueno, això seria una miqueta el debat. No sé si voleu comentar alguna coseta més així rapideta. El debat de 15 minuts. El debat de 15 minuts. Sí, 15 minuts clavats, portem? Sí o no? Sí, portem 14 amb 16. Els que deien que volien fer un programa de 30 minuts 40 i... No lo creo, mi tocina. Bueno, vale, no. doncs amb tot això, si no teniu res més a comentar, No. passem a la secció de l'Andrea. Andreita, cómete el pollo. Tafanegem? Vale, doncs jo avui volia parlar sobre volia parlar sobre l'estigma del pes, no? Sobretot el que patim les dones, no? La pressió estètica, pressió social, no, bueno, social estètica, no? Vaig tenir la idea, jo volia fer en un principi aquesta secció de la isla de les tentacions, no? Explicant les relacions de parella tòxiques i aquestes coses, però es va fer un viral fa unes setmanes un vídeo del 324 o 324, com li dic jo, i un vídeo en el que, bueno, un mini reportatge que són 3-5 minuts a una escola de Montblanc van detectar... Era Montblanc? Era Montblanc. Van fer pues, el típic dels nens desitjos pel 2021, no? I van detectar que alguns nens, però la majoria de les nenes, van ficar com a desig a prima.
vale? O ser més prima o tal, o tenir menys panxa, coses d'aquestes. Llavors, a l'escola van decidir fer una intervenció i, bueno, doncs parlar d'això, tractar-ho, no? I després sortien les nenes parlant, doncs dient que, bueno, que tenien aquest desig perquè ja es veien les influencers, van parlar una mica de les xarxes socials, quina influència tenen, no sé què, no sé quanto, i bueno, pues, o sigui, em sembla molt guai aquesta acció, vale? Però, o sigui, ara ve o sigui, em sembla genial, res a criticar, em sembla perfecte, tant de bo, no només es fes a sisena primària, es fes a tots els cursos, realment a l'ESO també tindria molt sentit a l'ESO, però inclús no sisè, sinó a segona primària, o sigui, des de ben petits, no? Bueno, però se'n va quedar curt. A mi m'ha la sensació que es va quedar curt perquè al final va haver una frase de la profe que... Lapidària, podríem dir. Sí, no, que em sembla molt bé, però això és una profe fase que diu al principi i a mi em va deixar una mica freda, o sigui, res a dir dolent de la profe, només aquesta frase que va ser com que va dir que a 11 anys això no tocava. Clar, llavors és com que per mi el report, o sigui, està molt bé, però es va quedar com curt, perquè és, vale, amb 11 anys no toca, que malament que les nenes se sentin així, però és que les dones a qualsevol edat se senten així. I jo quan era petita no hi havia influencers, no hi havia xarxes socials i jo em sentia igual, el meu desig també era prima. I era un desig totalment irracional perquè, vull dir, encara que una nena tingui sobrepès, vull dir, al final estàs en una etapa de creixement en la que es creen uns reservoris de greix, perquè al final doncs, t'ha vingut la regla o et vindrà, estàs fotent l'estirón, el teu cos necessita emmagatzemar energia i és en forma de greix. Llavors com que et sents culpable perquè t'estàs desenvolupant, no? I a més a mi també em va passar que a mi em va venir la regla amb 9 anys, per tant, 9-10. Per tant, les meves companyes de classe seguien sent nenes, perquè potser la regla va venir als 13, a mi em va venir als 10, 9, i clar, jo tenia un cos molt més desenvolupat que la resta de nenes, llavors em veia més gran i era horrible, era com, joder, és que soy enorme, no? I no entenia per què em sentia pues, això tan malament per meu cos. Llavors, la meva pregunta és, a quina edat és legítim, no? A quina edat toca sentir-se malament o voler aprimar per sentir-te vàlida, no? I és això, no? Al vídeo parlen de la influència de les xarxes socials i també a Twitter la gent en plan, que la nova generació de padres, no sé què, perquè els padres no són la nova generació de padres. I els nostres avis tampoc. Exacte, i aquí estamos, no? Llavors, bueno, dic que ho sento, no? Però que el patriarcat, no? I la pressió estètica no s'ha inventat amb internet. Ah, no? No, no fotem. Llavors, aquí, no? Abans de res, vull llançar unes dades d'una nutricionista que es diu Victoria Lozada, que el seu Instagram és de Nutritionist de New Black, i a mi m'agrada molt. Bon títol. M'agrada molt. Sí, perquè és una nutricionista especialitzada en obesitat i trastorns de la conducta alimentària. Llavors parla dels tipus de cossos, on hi ha salut, on no hi ha salut, no? Perquè al final té com aquesta concepció, no, de delgado sano, gordo enfermo, no? Llavors, bueno, va fer una publicació un dia, me la vaig guardar, la publicació, i crec que les dades no les ha agafat ella, són d'una altra font, però bueno, mira, estan validades al seu Instagram, i vale? estan validades les fonts. Sí. Vale. Les dones passen una mitjana de 4 hores al dia pensant sobre el seu cos. Que no són... Sí. Una sisena part I lo del dia. apruebo. Clar, és que és molt fort, O sigui, ja sigui cap a bé o cap a malament, ja estàs pensant en el teu cos. El 91% de les dones considera que la publicitat impacta en la construcció de la seva identitat. I aquí dins sí que podríem ficar a les xarxes socials, no? Que seria com aquest mass media, no? D'aquesta dada, el que o sigui, és un tant per ser molt elevat, però em sorprèn que sigui tan conscient del tema, però que així, o sigui, no és un tema d'aquests de que ningú se n'adona i passa, saps? És un tema que tothom és molt conscient. Clar, sí, però al final és una cosa que interessa, perquè al final és això el capitalisme, no? Te crees complejos perquè tu consumes per vendre. Sí. És el que deia que no ha vingut amb el tema xarxa, sinó que també hi havia la publicitat, el que ves a la tele, els anuncis pel carrer... Els anuncis de Colònia, que sempre han estat allà... En general, o les revistes... Mira, l'altre dia va ficar la Laura Escanes, em va sortir l'Explorar, jo no la segueixo, que era portada d'una revista, no me'n recordo la revista... Elola. No sé, no me'n recordo quina, ¿vale? I de... No té pinta. Bueno, i llavors ficava com... Bueno, titular, en portada, Laura Escanes, no sé què, i ficava com els típics titulars aquí, així mig grans. Sí. I ficava... ¿Cómo perder esos kilos rebeldes? No sé què. I després no hi havia després una secció de quiérete a ti misma?
És que potser sí, és que és molt hipòcrita Perquè és tot, no? molt del pronto, això. Llavors, clar, tu veus una revista de esos kilos rebeldes, hòstia, em sento com una puta merda perquè sento que el meu cos no és vàlid, que estic gorda i que ser gorda és lo peor del mundo, voy a destrozarme mi salud para perder esos kilos. Clar. Bueno, hi ha una altra dada. El 90% de les dones creu que l'aparença física afecta directament a la seva satisfacció en la vida. Aquesta Això data es és pot relacionar molt amb aquest concepte, no? Primor significa validesa. Si tu estàs prima, ets vàlida per fer qualsevol cosa. Si no ets prima, doncs llavors no eres una puta foca de mierda, escóndete. El 86% de les dones ha deixat de fer activitats per com se senten amb el seu cos. De fer activitats en general o... Potser, pues, no sé, la més evident potser sortir a la platja, suposo que a l'estiu també, que és quan més et mostres el teu cos perquè portes menys roba, o pues això, a mi jo personalment m'ha fet sempre molta cosa anar al gimnàs, perquè era com, la gent pensarà, ui, esta que hace haciendo deporte. Que vull dir que no té sentit, saps? Però és com... No? I llavors, aquest tipus de coses. O per això, no socialitzar, perquè no et sents bé amb el teu cos i penses que me van a criticar. No, al final, com que projectes les teves inseguretats a les altres persones, però també perquè les altres persones durant tota la teva vida te n'estan matxacant, no? Bueno, les altres persones i el teu entorn. 9 de cada 10 dones deixarien de menjar i posarien la seva salut en perill per sentir-se millor en la seva aparença física. És que, o sigui, ja no deixar de menjar d'allò de dir, què sé jo, menjo 100, menjo 80. No, posar la teva salut en perill. Sí. És Bueno, és que molt al final, aquestes dietes restrictives en les que estàs tot el puto dia menjant enciam i pollastre, al final t'afecta molt psicològicament. O sigui, ja no és la teva salut, ja no física, sinó mental. Perquè t'estàs fotent, perquè t'estàs reprimint. Al final acabes fotent-te un atracón de la puta hòstia perquè portes tot el dia pensant en ese donut que no t'has podido comer i en lloc de menjar-te'l i complir el teu desig i punto, després arribarà la nit i en lloc de menjar-te un, et menjaràs 5. Clar, però i ja no és això del donut, és dir, no sé, t'aixeques i jo, per exemple, a vegades penso, hòstia, doncs avui per dinar tinc això, o per sopar tinc això, alguna cosa que m'agradi, no?, per exemple. I clar, home, si és això, si jo tingués una dieta d'aquestes d'enciam i pollastre perquè són dietes que no són saciants. Clar, i jo si m'aixeco pel matí i penso, que bé, bueno, ironia, que bé, enciam, és que... Saps? A vegades també el menjar... No, i a més, perquè tu no portes aquesta alimentació perquè tu vulguis, és per aconseguir un objectiu superirreal, de tenir un tipus de cos que no és real, perquè tu potser per més que primis no tindràs aquell cos perquè la teva Constitució, això va dir compostura, en fi, la teva constitució no és així, saps? Exacte. Llavors, bueno, és això, com la gent relaciona primor amb èxit i primor amb salut, no? Llavors, ser prim no implica salut, al igual que ser gras no implica malaltia, perquè el pes al final no deixa de ser un paràmetre més. No pots mesurar la salut de les persones pel seu pes, perquè hi ha altres coses, vull dir, quin tipus, on té localitzat el greix, si és abdominal o és subcutani, com és la seva analítica, vull dir, clar, si tu estàs perfecte de tot i tens sobrepès... Al final el pes no deixa de ser un paràmetre, o sigui, el fet de tenir sobrepès en si no és una malaltia, és un factor de risc, al igual que si tinc el colesterol alt, tinc un factor de risc per desenvolupar problemes cardiovasculars. Està en un factor de risc. Exacte, vull dir, el pes és només un factor, és igual que ser blanc és un factor de risc per desenvolupar càncer de pell. Potser s'ha primat perquè ha tingut una ansietat de l'hòstia i la gent diu, ai, estàs muy delgado, que bien, i és com, no. Exacte, i potser estic prim perquè m'he deixat la vida, o sigui, perquè m'he deixat de salut mental i estic destrossat, no? Sí. Llavors, a més, respecte al pes, hi ha aquesta concepció que és tot voluntat, no? Que és tot, ese ser gordo és perquè tu quieres. És molt capitalisme... Sí, en plan, no pain, no gain, ¿sabes? Meritocràcia total. I és molt cultura de la dieta i de l'esforç, no? En aquest sentit. Exacte. Llavors, la gent prefereix que tu siguis una persona restrictiva, que tinguis una relació de merda amb el menjar, que ho passis malament, que passis gana, després et fotis un atracón, que facis activitat física amb l'única finalitat de perdre pes, no facis activitat física per sentir-te bé o t'agrada... Clar, o per dir, bueno, jo tinc una alimentació saludable perquè estimo el meu cos, perquè cuido de la meva salut de veritat i no per aprimar. O faig exercici per sentir-me més forta, per sentir-me més energia, no per aprimar, no? Llavors,
Clar, o sigui, la gent utilitza l'activitat física com una eina de compensació, en plan, lo típico de, jo que sé, és diumenge i tens un dia familiar o amb amics i dius, hòstia, mañana no voy a ir a correr por la mañana perquè no veas. No, tio, si te'n vas a córrer pel matí és perquè t'agrada anar a córrer pel matí, perquè després et sents superbé durant el dia perquè estàs full d'energia, no? No perquè hagis de compensar res, no? Al igual que la gent quan menja molt, pues esta noche no ceno. Però, no, tio, sopa com tu soparies normal, és que no fa res no menjar. Sopa si tens gana, punt. Sí. Que vingui de gust. Exacte. Aviam, clar, si no tens gana no mengis. Es un montón y es com de no sopo porque no me entra nada. Exacte, està el depòsit ple. Exacte, però si tens gana dius, no, és que ara no, la gent no és com, no puc sopar, no em mereix, com si no et mereixessis menjar. Sí, no, com que el cupo de menjar del dia ja està I és això, és com aquesta culpabilitat, no? Que es crea al voltant de si tu no dus aquest estil de vida ets una puta merda, però clar, podries plantejar-li una persona que treballa 8 hores al dia, que triga 1 hora en arribar a la feina, 1 hora en tornar, que després ha de fer la rentadora, ha de fer la compra, ha de fer el dinar, el sopar i deixar-ho tot llest, que després si té fills, o sigui, després cuida d'una persona dependent. Aquesta persona li has de dir, pues no, ara hazte tus 30 minutos de cardio i tu rutina de HIIT, perquè és que si no eres una puta mierda. I després també hem de pensar com estan construïdes les ciutats. Les ciutats no estan construïdes perquè la gent camina, estan construïdes pels cotxes. Ara mira, a Barcelona amb aquestes illes ho estan fent més o menys bé, perquè els nens poden anar amb el seu patinet, poden fer activitats a l'aire lliure, més o menys. Quan diem patinet, petit incís, quan diem patinet, diem patinet analògic, de donar-li tu amb la cama. Els elèctrics aquí no són benvinguts, ja està. Llavors, clar, has de dir-li a aquesta persona que si no fa exercici o que si no come bròcoli cada puto dia, que és una puta merda. I a sobre, si estàs gordo, ets la pitjor persona del món perquè fas puto fàstic, no ensenyis el teu cos. Que el Simpson, el Homer es va morir per menjar bròcoli. És veritat, és veritat. El bròcoli està superbé, vale? Llavors, què passa? No, mira, pues no, però el bròcoli és molt ric en calci i també té uns components que ara no me digáis deciros qual perquè això ho vaig fer a quart de carrera fa 3 anys que em vaig graduar. Vieja. Que vull dir, tu per exemple, quan fas una barbacoa fas barbacoa, no? Sí. Llavors hi ha una part del menjar que és crema. Sí. Aquesta part cremada és que té compostos cancerígens. Sí. Vale? Doncs el bròcoli els com bloqueja. Vull dir, bloqueja aquesta capacitat cancerígena. O sigui, estàs proposant que en cas de barbacoa foteu un bròcoli allà... En sèrio, perquè el meu profe que em va explicar això a la uni va dir que ell quan anava a barbacoa els seus amics es reien d'ell perquè ell anava a barbacoa amb un tàper de bròcoli. Que ja està, que no és una cosa que hagis de fer, però que... No. Des d'aquí animem a... menjar bròcoli a les barbacoes. A la barbacoa. Claro que sí. Sí, Life hack. 5-minute hack d'aquests de... Exacte. Llavors, dir que si tu fas exercici, tu cuides la teva alimentació, és possible que una de les conseqüències sigui primar. Però és possible perquè al final si tu ets una persona que abans tendies a consumir productes ultraprocessats, aliments que no són nutricionalment interessants, que no són nutritius, per dir-ho d'alguna manera, llavors és possible que primis, és possible que no. Vull dir, és una de les conseqüències, però al final si fas exercici, cuidar la teva alimentació, que l'objectiu final no sigui primar, sigui cuidar el teu cos. Perquè al final, si fem aquestes pràctiques, si cuidem de la nostra salut de veritat, ho hem de fer des de l'amor, des del nostre amor propi, no per l'objectiu de primar. I amb això no estic dient en plan, no, si no em ve de gust no faig exercici, o no, comete les coses que té la gana, no estic fent apologia a l'obesitat. Només estic dient, estic fent apologia a l'amor propi i que estimar el nostre cos, simplement perquè el nostre cos és el lloc on, o sigui, el lloc al món on habitem, és el nostre mitjà per viure, és el que ens permet moure'ns, el que ens permet, per això, viure, estar vius. I per això hem d'estimar-lo i respectar-lo, no per si està prim, és gras, o per si tiene celulitis o no tiene celulitis. Llavors, nosaltres tenim valor perquè existim i perquè som. I ja està, en especial a vosotras, guapíssimes, que m'estáis escuchando, os quiero. Molt bé, doncs moltes gràcies per aquesta secció, molt interessant, moltes coses, segur que moltes coses que s'han quedat també al tinter, sí. Però bueno, ja això la gent que ho escolti l'interessi segur que ho pot ampliar o... Segur que parlarem més de... Sí, o inclús li podeu consultar a l'Andrea. Jo soy una pesada. Que és... Exacte, la vostra nutricionista comunista. I ara anem amb la secció del nostre estimadíssim Miquel. Número 8. Número 8. Avui no faig la meva secció. Número 8. Ha sigut Sant Jordi? Ningú ho sabia? Val a dir que ningú ho sabia?
I, per tant, he pensat de fer recomanacions de llibres. Ja sigui perquè ho recomanen experts o perquè són llibres... Ho recomanen experts, l'expert ets tu. No. Ah, vale. Jo ficaré aquí llibres i sí? Aquest llibre l'ha recomanat tal persona. Vale, perfecte. O simplement llibres que, pel que sigui m'han marcat a la meva vida. Hòstia, bueno... És que nosaltres, clar, això l'audiència poder dir per què riuen si encara no ha començat? Nosaltres hem vist els llibres que té aquí i no marquen. O sí, però el curiós és que marquin aquests llibres. Bueno, ja. Així ha sortit el Miquel, ja està. No marquen com penseu que poden marcar. En plan, marquen d'una altra manera. Però marquen al cap i a la fi. Jo endavant. I després, qui vulgui se llegeix. Vale, pa'lante. Comencem endavant. per llibres de no ficció, ¿vale? Diré títol i autor i després per què recomiendo, ¿vale? El primer de tot és la biografia de Nacho Vidal, escrita per David Barba. Gran cognom? Gran cognom? David, sí. David Barba. Perquè és el llibre preferit de Rafa Mora, que és un referent intel·lectual del programa. No. Home, tu quan vas amb el cotxe, amb el Corsa, fas el vídeo aquell famós del Rafa Mora, que surt com amb un cotxe esportiu. El tio diu, me río en tu cara, oh payaso! I després li fot canya i surt pitant. Sí. El Miquel és així, Bé, el segon llibre és el Mein Kampf. No menciono l'autor. El llibre és molt recomanat. Per lo que sea. No va ser Stalin? És molt recomanat perquè són coses que pel que sigui no heu de fer. Això és com el capítol dels Simpsons, que el Barça apunta als, com es diu, als exploradors aquests tan famosos dels Estats Units. Els Scouts. Sí, una espècie de Boy Scouts, i llavors perquè li prometen com una navalla i li donen un llibre que és Los 500 noes y los 10 síes de usar una navaja. Pues el Mein Kampf vendría a ser... Exacte, Los 500 noes. Sí. Vale, el tercer llibre és Determinación estructural de compuestos orgánicos, escrit per Freds, Bullman, Affolter, Martínez i Herrera, que és l'únic llibre que em vaig haver de comprar mentre feia la carrera. Més que res perquè el feia servir durant l'examen i si no, pues te follaven vivo. Això fa molt a la uni, també m'ho fet comprar un llibre. És hablar de su libro y cómprate su libro. Clar, això era un llibre publicat per la uni pels seus profes. Sí. Aquest és un llibre que el fan servir a totes les universitats. No era del... Bueno, doncs encara no és... Està bé. La resta dels llibres me'l vaig pillar pirata per PDF i aquest pues, te l'havies de comprar com bastant sí o sí. A més va bé perquè després m'ha servit, per tant, és un llibre que m'ha marcat bastant a la meva vida. Vale. Un altre llibre que m'ha marcat és el llibre de Socials de quart d'ESO, perquè va ser quan em vaig enterar... El Vicent Vives. No, Santillana, ¿no? Santillana. No recordo. Sí, hòstia, jo crec que tenia Santillana. Ediciones Santillana, tío. Jo és que a quart d'ESO tenia el llibre digital, que anava amb ordinador. La pija. Bueno. Una puta merda, que pijas. Era un notebook d'aquests. Em va marcar molt perquè va ser quan em vaig enterar que el dia del meu cumple va ser quan van caure la bomba de Hiroshima. O sigui, vaig néixer 49 anys després de la bomba de Hiroshima. Casualidad? Jo no lo creo. I per això el Miki és la bomba. Continuem? Bueno, un saludo a Eugenio, que era el profe de socials de l'ESO, que és el que va escoltar, però bueno, jo saludo. Aquí, com primer llibre que he portat és... Aquests són de ficció, ja? No, aquest és no ficció. Aquest és no ficció, vale. No facis spoiler. Caborias, la volta al Polònia amb 80 gags. El llibre aquest és bellíssim, però era la puta risa, perquè el llegies imitant la penya del Polònia. I ja està. Bueno, acabaves imitant el Montilla perquè era el més fàcil d'imitar. Caborias. No gens menys. Vosaltres veu ser més de... Vosaltres éreu més de Polònia o de Cracòvia? Jo he de dir que era més de Cracòvia. Jo les dos. Jo el Polònia no el veia tant. Jo no ho mirava. Hola. Després també fent apologia a la tele frases... I el feixisme, indirectament? Bueno, frases célebres de niños de l'hormiguero. Juan al hormiguero era fascista. O sigui, no tant. Hem de dir no tant. Fascista. Moderado. De centre? El flipi molava. Hi ha frases, per exemple, com... Una a l'atzar, obre una a l'atzar. Quina pàgina és, pels oients?
No, pues a la página, bueno, endavant. 75. Ah, endavant, página 75. Germán, 5 años, estaba jugando en casa de su tío con un revólver de plástico y de repente le apeteció ponerse a pintar. Entonces le dijo a su tío, dame un folio blanco o te mato. Dame un folio blanco o te mato. Hombre, Germán, pídemelo por favor, le contestó su tío. Germán entonces le dijo, por favor, dame un folio blanco o te mato. Ja, n'hi ha que són gracioses i n'hi ha que... Cuidado, ¿Un otro? Vinga, va. Una cuarteta. Lucía, 6 años. En un kiosco, Lucía cogió una revista de los Loonies y la levantó mientras Loonies. gritaba a su madre. Mamá, ¿has cobrado ya? Y anunció bonus track, diccionari de noms de persona. What? Sí. Esta no la sabíais. No? No. El van comprar els meus pares per posar-me el nom. Hòstia, No! hòstia, però van llegir poc, Per posar-te Miquel, nen, tampoc van I buscar molt. a la primera pàgina està en una llista de noms en la qual no està el meu nom. Hòstia, però llegim els possibles noms. Eren Adriales, Dionís, o sigui, gràcies per no posar-me Dionís, Hòstia, Dionís, tio. Gabriel, Guillem, Pau, Roger, Romà, Romà. i Damià. Hòstia, Damià... Hòstia, el de Dionís... Damià, bueno, Dionís Canvia't, i Romà. Canvia't el nom al Twitter i posa't Dionís. Sisplau, Dionís no és. sisplau. Si arribem a 1.000 reproduccions, Ah, és ni que de puta hauríem conya, ho d'haver fas. tingut marcats els nostres noms. El meu significa virilidad, no sé què. Perquè Sí. com és un nom de tio Després tia... mirem. Però Andros, clar. Clar. Andrés Andros, que és hombre. I aquí hi ha un nom graciós que és Muculmoc. Com? Un culmoc. Mucolmoc. És molt graciós aquest nom. Però això és català? Sí, en castellà és Mocolmoco. Existeix el nom. Hòstia, però això segur que s'ho van inventar. Va ser com un easter egg d'aquells de les pel·lícules que t'ho posen per fer el jajas. Per rellenar. Un llibre bíblic o alguna merda així. Hòstia, nen, però Mocolmoc i en castellà Mocolmoco. Sí. Hòstia, és que et fan bullying, tio, jo ho sento, però dius així i... No. I per quin sigui el diminutiu? Moc. Moqui. Faries com el Mulco. pingo. Moc, moc. Bueno, passo a llibres de ficció. Segueix. I si no, no acabam. No, exacte. Harry Potter de J.K. Rowling. ¿Vale? És la història d'un nen maltractat pels seus tiets potencialment hooligans protofeixistes que hereda una quantitat de diners perquè de cop és mag i resulta que tenia diners en un banc i passa els estius amb la família del seu col·lega pelirrojo, ¿vale? S'acaba follant a la germana petita i no els dona ni un duro a la família. I això, pues, bueno, picadet en 7 llibres per anar a generar transfuga. Sí, és que poc més a afegir, és que... Sí, bon resum. El segon llibre de ficció és la Constitució Espanyola. Aquest podríem dir que és llegenda, no? Hi ha parts de veritat, hi ha parts inventades... La gràcia és llegir-ho i veure quins són de veritat, sí, quins són ficció i quins no són ficció. Clar. La mirada d'Espanya, pues sí, és... Aquest és real. Però el tema de... Vivenda. Tema vivenda, tema treball, ja... Bueno, Aquí... Sí, bueno, no passa res. És que vivenda... No està ben dit en català, és habitatge. habitatge. Perquè vaig fer l'altre dia un treball i vaig buscar en plan com se dice vivienda en català perquè no em sortia i vaig dir Vivenda, habitatge sempre sí, vivenda. pues ho vaig buscar i em va sortir. Bueno, Potser sí, però em va sortir rotllo. Però tu també ets d'aquella gent que fot fàstic que diu vas. Què polles és això de vas? No es pot dir vas, però Que potser- mengeu els pebrots, els Que que diu potser vas i passa ja igual, està. potser és millor Got. habitatge que vivenda, però potser vivenda també està acceptat. Bueno, no sé, que em vaig quedar una mica com loca, en plan, hòstia, que no és vivenda. Vale, Bueno, ja està. ja sol a veure quan vingui i ja ens ho resoldrà. Exactament. Amb el softcatalà. Correcte. El següent llibre és 11 minutos de Paulo Coelho, ¿vale? Perquè és... Paulo Coelho no m'he llegit cap llibre, però els seus memes em fan molta gràcia. Ja està. Forma de llegir. Les frases. Però el recomano perquè a la mítica entrevista que li van fer a Dani Huiza és l'únic llibre que sabia llegir. Actor favorito, Recomano. Torrente. Torrente. Sí, ja posarem el link a l'entrevista. Peli Actriz favorita, la mujer esa de Pescadito, Torrente. ¿no? La- Pescadito. Al cabo de l'entrevista, totes les respostes són Torrente i després li diuen ¿cuál es el último libro que te has leído? El tío, wow, hace mucho que no leo, no sé qué, da com diu 11 minutos de Paulo Coelho. Dius, bueno, ha remuntat Qui- una mica la cosa. Quina és millor entrevista? Aquesta del Huiza, que és boníssima, o una que crec que li va fer Mundo Deportivo a l'André Gómez?
Aquesta és molt dura i molt bona, eh? A veure, amb la del Wizard rius més. Passa que és escrit. Ah, vale. Vam fer una entrevista del pal... Bueno, i què t'agrada fer el teu temps llibre, tio? No, bueno, penso en el futbol, no sé què, tal, que dius, vale, sí, tio, però... T'agrada algun esport? No. Futbol. T'agraden les pel·lícules? No. Era això no sé tal què. qual, no. Sí, era com molt, no sé, o tal. És super En rancio. plan que per això no publiqui res, saps? En plan... Sí, bueno, sí. Que làstima. Bueno, el següent llibre és Crepúsculo, bueno, la sèrie Crepúsculo... Tia puta, Miquel, tio, aquí m'has fallat. Aquí jo quan vaig veure Crepúsculo vaig dir, m'ha fallat No, la Miquel. però, o sigui... Els llibres són millors, els llibres no? estan bé... Hòstia, però- Jo Perquè no surt me'ls la vaig llegir i em Kristen deien que Stewart? era... Em van dir algun cop nenaza per llegir Crepúsculo, però la veritat és que els llibres estaven bé. Jo, mira, Les pel·lis eren una putíssima basura, o sigui, Sí. Spielberg es va arrencar els ulls quan va veure les pel·lis. jo És que- no me l'he llegit, Estaven bé. no me l'he llegit i per tant no puc opinar tant, però la meva germana se'l va començar a llegir i diu que l'escriptora, que no em recordo com es diu, Stephanie Meyer. aquesta, perdó, que era com molt... Esta mesa es bonita, esa botella de agua también es bonita, com que escrivia molt així, saps? Com molt anodino. No sé... Jo no sé si fa molt. la pel·lícula tampoc puc opinar perquè és l'únic moment a la meva vida que m'he dormit a classe. Ah, L'únic. perquè us van ficar Crepúsculo a classes. Perquè va ser el típic dia de voleu una pel·li? Sí, quina? I totes les nenes van votar Crepúsculo. Els nois no es posa... La desunió de la izquierda, pues versió nois, perquè no es posàvem d'acord en quina pel·lícula veure, Te la corazón Potemkin. per exemple, i no l'he vist, la tinc pendent. I bueno, va guanyar Crepúsculo i jo vaig dir, bueno, donar-li una oportunitat, surten vampirs, està guai el tema vampirs, a mi m'agrada. Clar, veus que és de dia, hi ha núvols, però és de dia. Brilla. I brilla? Què polles és això, tio? Que no s'està desfent com a l'Indiana Jones quan obren l'arca, saps? En plan... I pues no I a m'agrada. part, o sigui... I l'efecte, la primera escena del cotxe és lamentable. Sí. Quan, És molt quan lamentable. la salva que l'atropelli un cotxe. És molt lamentable. Vaig dir, però això que... I em vaig No, xugar. però a part com actuen, o sigui, fa molt mal actuar d'aquella pel·li, o sigui... No, Home, és que l'actriu és molt poc expressiva i ell també. Si les... Després el Pattinson ha fet pel·lis millors i és un actor. Sí, amb la de Tenet, A ho ha Tenet fet superbé. fa pelazo. Però ella, doncs mira, Kristen Stewart es diu, sí, no? Què més ha fet? Ha fet l'última que hizo Los Ángeles de Charlie, la Sí, nueva, Batman, farà Batman. que surt amb el cabell... fa. Sortirà amb el... Amb el Robert Pattinson, llavors. Sí, farà ell Ah. Batman. Sí, Robert No, Pattinson, dic, sí, però no, la estem parlant Kristen de Stewart. Kristen Stewart. Ah, surt ell amb el Batman. No, això no és inventat. El Batman serà el Robert Pattinson. Estem parlant d'ella. I ella ha dit que ha fet la nova dels Ángeles de Charlie, que no l'he vist. No, a mi és que em surten anuncis, no sé, on em sortia el Prime o alguna cosa així. em Sí, sortia. podria ser. I va fer una de rockeres amb la Dakota Johnson. Segurament ha fet coses, També és una tipologia de pel·lícules que a mi Però és no... que al final, quan la miro, la veig a Crepúsculo, saps? Sí. Em costa molt Sí, separar-la. diguem que és una actriu molt sosa. És aquella actriu que se li ha quedat al paper, com els altres. El següent Sí. llibre, Endavant, sí. El Manantial o qualsevol llibre de Ayn Rand són altament recomanables perquè cremen bé. Sí, és bon material. Jo podríem, per acabar amb això dels temes dels cotxes, dels dièsel i tal, un motor de combustió però de llibres d'Ayn Rand. També. Tiraria bé i no gastaries petroli. Ja està. Sí. Bueno, aquest és el llibre que m'he comprat per Sant Jordi, que és Assassinat al Consell Polític de Pau Juvillà, que és un tio que és diputat de la CUP i ha decidit escriure, i està bé perquè és política combinat amb ficció, el qual vol dir que m'acabaré aquest llibre, perquè mai m'he acabat cap llibre de no ficció que no siguin xocolates. Això diu molt de tu, Miquel. I el llibre és curtet, amb el qual llegiu, cabrón. I l'últim llibre, bueno, és el llibre més venut de la història. Sí, això és veritat. I el primer que es va imprimir en impremta. Sí, bueno, és la Bíblia escrita per, no sé qui l'ha escrit. Déu nostre senyor. Déu nostre senyor. Bueno, és l'obra més de ficció més venuda, traduïda a més idiomes, que, bueno, té tot. Té sang, fetge, sexe, incest, borratxos transformant l'aigua en vi i esbojarrades aventures. Bàsicament. És l'annexa d'unió de gent de... Bueno, de gent cristiana, exacte. Moltes branques, vale? Pues com a annexa d'unió de tothom. I bueno, el president del club de fans d'aquest llibre és un senyor argentí que es diu Jorge Mario i per tant tot el que digui està bé. I detall, és d'un equip que vesteix de blaugrana. Correcte, és de Sant Lorenzo. De Sant Lorenzo.
sí. I, Ja està. i amén, i ja està. I s'acaba. Amén, com dirien les flors Mariae. No, que s'han dissolt. Bueno, com deien. Deien. Bueno. Ara són 4 hermanes Bellido Durán, 4 HBD. És que sóc una puta friki. 4 HBD. 4 HBD, sí. Sembla el nom d'un compost químic o un No, sembla com combustible manxa. un motor. grup de K-pop, 4 HBD, podria Un ser motor. perfectament. Tu sempre cap als cotxes, has una mica obsesset, vale. Sí, bueno. Moltes gràcies, Miquel, per aquesta secció on ens has fet riure i plorar per veure que tens llibres de l'Hormiguero. Però a mi de petita em feia supergràcia. Sí, me'n de recordo petits tots l'hem vist. amb 8 anys que era com, guau, que llegue la secció de frases, ¿sabes? En plan, graciosos los niños, com si Sí, no fuera la una veritat que niña, sí. no? Bueno, però feia gràcia, sí que és veritat. Moltes gràcies. Passem ara a... Al debat final, perquè ens al debat encanta final. debatir aquí. Sí, portem 45 minuts. No sé com coi tallaré això, però endavant. Bueno, si no, Està bé, una hora de podcast Una està hora bé. Sí. que no mitja. Com vam prometre al principi. Bueno, el debat final. Vam preguntar ahir a Instagram i a Twitter una pregunta. Em pregunta una pregunta, hòstia, que guapo, no? Vam preguntar una pregunta. Podríem haver preguntat una afirmació de vertader o fals, però vam preguntar una pregunta. I la pregunta, bàsicament, no recordo ben bé com estava escrita, però venia a dir si el feixisme l'havíem de combatir directament o si havíem de fer... Ignorar-lo. Activament, per aclarar, per si algú es posa super d'esto, no és amb Kalashnikovs, vull dir, es pot combatre Que també. sense armes. Bueno, O sense pagar, per així. Bueno, pues lo típico, ¿no? Que al fascismo no se le discute, no se le Se le discute, combate. se le combate. Bueno, els resultats tenen por perquè només una persona ha votat que... a Twitter, però a Instagram sí que van votar més, no? No, a Twitter, o sigui, a a Twitter... Instagram ha votat una persona que es combat el feixisme. Ah, vale. I a Twitter cap. A veure, Vale. jo crec que és com un batiburrillo. En plan, no se'ls ha donat veu, perquè els mitjans li donen una veu de l'hòstia, que al final és com que escoltes més la seva opinió que no d'altres persones, i també quan s'escolta la seva... O sigui, quan li donen veu combatre, o sigui, és com un mix, no? No, ni una cosa ni l'altra. Clar, un mix. exacte, o sigui, al final si tu no li dones bombo a això, Exacte. doncs et passa com els friquis del MIC o del PNC, partits d'aquests que tampoc sents massa parlar. Perquè no... Perquè si no els hi dones bombo, no els coneixeràs. Autobombo a Twitter, però ja està. Ja, però si que es donin autobombo, això no ho podem controlar ni tu ni jo. La Però cosa que està és quan un- grans corporacions La mediàtiques... Sexta, Antena 3, Telecinco, Això en plan... mateix, A3 Media o la de Telecinco, que ara no sortia com es diu. Com es Mediaset. diu? Mediaset o inclús TV3 també, al final causa una mica en el parany perquè veus que és un tema que dona audiència a altres cadenes i tu també doncs, convides gent obertament feixista. Sí. És que no és allò que dius oi, sí, era feixista al final. Porque- No, Per què inviteu a fatxes? per exemple. Porque somos demócratas, es escuchar todas las voces, joder, es que no lo però entendéis. Però és que hi era una mica un popular opinion, o no ho sé, no totes les opinions són vàlides. No. Perquè això de dir que totes les opinions són vàlides, no. No, perquè llavors estem legitimant els nazis i doncs no em dóna la gana a mi. Són vàlides en el marc dels drets humans. Sí. Clar, Però quan te això surts sí. fora, potser és un puto nazi de merda i potser no hauríem de donar veu a aquesta puta penya perquè és el palo. ¿Habéis escuchado lo nuevo que ha dicho alguien de Vox? ¿Sabes? És com... Sí, no, I no però- m'interessa. Una mica tornant al tema del debat d'ahir, bueno, per començar, Madrid s'hauria de tirar una bomba nuclear allà, Sí, però a part d'això, ara Espanya tenen hauria de ser un eleccions donut, saps? Amb un forat al sí, mig. a favor. i ahir van fer, bueno, va haver-hi el debat que es va pilar Sí, per l'Iglesias. correcte, A la SER? a la SER. I clar, dius, hòstia, potser hauríem d'haver parat del debat, no? Sí, sí. Sí, yo vaig llegir un fil a Twitter molt interessant, que no sé si era un psicòleg, no sé, era una persona con el Twitter verificado, o sea, que algo se... I portaven llavors a I Twitter... llavors va parlar que la Rocío Monasterio utilitzava tàctiques d'abús narcisista, no volia dir que ja ho fos, que no sé, però que les seves actituds eren d'abús narcisista, llavors ella el que estava fent amb l'entrevista és una estratègia que es diu baiting. Que es diu com, perdó? Baiting. Bating? Com s'escriu? Com B-A-I-T-I-N-G. Bating, vale. Bating, bueno, jo què sé, com el clickbait, vale, pues bating, vale. Ah, vale. Pues no ho sento, no sé parlar anglès. És que no és una paraula que havia escoltat. Vale, que simplement significa pues cebo. Llavors Vale. tu el que fas és que medio en broma, medio jajas o sense, en un sense to- voler anar exacte. males, con una medio risilla, li dius una cosa a una persona que saps que l'enfadarà moltíssim, li dius que s'enfadi, perquè sobrereaccioni, perquè li farà molt mal, llavors com tu l'has dit, medio en jajas, medio jiji,
si l'altra persona s'enfada i monta un pollo, llavors tu li diràs, oye, ¿cómo te pones por una broma? Es que vaya, llavors li fas brut de gas i li dius, oye, mira, te pongas así, tu invalides la seva reacció. Per tu quedar com a víctima, l'altra persona com que és dolentíssima. I realment va ser el que va fer, perquè ella, con su sonrisilla de merda, que... molta ràbia. Doncs li va dir això, no? que les amenaces, que, home, pues si és veritat, denuncia, no? És molt greu. Llavors, clar, el Pablo Iglesias, però realment aquest psicòleg diu que va fer molt bé, perquè al final, davant d'aquestes actituds, el que pots fer és ignorar. Perquè si et queden allà i li dones bombo i tal, a sobre, o sigui, com que estàs amb les de perdre, perquè aquesta persona és molt manipuladora, jo ho veu veure, o sigui, el tio es va aixecar i la tia no es va callar, és un vídeo que el vaig veure en plan de Andrea, míralo, perquè, en plan, tal, però em va deixar super mal cos perquè era super violent, molt violent, era com, cállate la puta boca, payasa de los cojones. Donaven ganes d'emprar violència física. Sí, i a sobre la puta gent allà es van seure, es van quedar allà en plan, tio, pireu tots, heu d'estar asseguts al costat d'aquesta energúmena. Sí, soy de... Sí, y la Ángels... Barceló. Ángels Barceló, en plan, es que soy demócrata, no sé qué. Anda a la mierda, tío. I en plan, no sé, i com agafant-lo del braç al Pablo Iglesias, tio, deixa'l que aspiri, vull dir, una cosa molt greu que li hem dit, pues que aspiri, ja està, i no passa res, en plan, ha d'estar aguantant a una persona que li està fotent merda i li està dient de tot, ha de la merda, ho sento, però és que amb aquestes persones no s'ha de fer-li cas, ja està. Sí, més quan t'ataquen, realment... T'ataquen personalment, perquè no és políticament. Exacte. No t'estan dient... que tu diguis, pues, això que has fet o això que proposes em sembla mal, perquè tal, o inclús pots exagerar de dir, pues, me parece una... Bueno, no, vale. Però no sé, ja... Que anaves a la teva família, amor, vull dir que, saps? Exacte. És molt rastrero i molt baix. Sí, perquè a més, en aquest senyor l'ataquen també molt de... Pues que t'has comprat una casa, no sé d'on, i és com... Viuen tots, realment viuen en pisos, però viuen a barri de Salamanca en llocs que són com més cars que la casa que s'ha comprat. Sí, exacte. No, però aviam, que si s'ho ha guanyat amb el seu treball, una cosa és el que guanyi i el que no, ok, però és un tio que fins on sabem, no... I mira que a mi Pablo Iglesias no comparteix un munt de coses, però home, si s'ho ha guanyat amb els seus diners, doncs ja està. L'equidistància. Clar, això sí. El qual està bé. Però és això, i aquesta pava, la representació també utilitza molt de gas, que és una manipuladora de merda. En plan, un vídeo també que es va fer viral a Twitter que era com a les notícies 24 hores, que estava amb un reporter i la tía dient, es que le dais más voz a los de Podemos que a nosotros. I el reporter va dir, sí, espera un momento, vamos a poner el vídeo. I realment en Podemos crec que estaven parlant com uns 40-42 segons i en Vox van parlar com un minut, quasi. 80 segons o un minut. Sí. I la tia va fer l'ús de gas, va dir en plan, bueno, pues eso, lo que yo decía, ¿por qué no? En plan, com va canviar una cosa molt petita i llavors com... Això vaig veure. Tia, cállate la boca perquè no tens raó, no li facis l'ofegat al senyor. Aquí el periodista ho va fer molt bé. Molt bé, perquè li va xapar la boca, però la tia és com que té aquest semblante cínico, sonriente, que no se li va... És que normal que los echaran de Cuba, saps? Aquí volia anar... A favor de que l'expropiessin. Aquí volia anar. Els pares d'aquesta senyora tenien una sucrera a Cuba... Amb esclaus, evidentment, com totes les sucreres de l'època, fins que va venir el nostre representat o basat, o com li vulgueu dir a Twitter, Fidel Castro, i va dir pireu-vos o si no us faig un ratpenat. I ja està. Sabeu què és un ratpenat? Un Mussolini. Exactament, un Mussolini. I pues mira, van fugir con el rabo entre les piernas. Sí. I això, no? Llavors jo conec que expropiés, que el feixisme ha de fer un mix entre ignorar, no donar veu i combatre. I per això és important tenir cadenes públiques de mitjans de comunicació potents, perquè si no ens passa el que passa amb Antena 3, a 3 Media i Mediaset, que si al propietari en qüestió li interessa donar-li bombo al feixisme perquè econòmicament els interessa molt, doncs home, podem tenir problemes. Perquè al final és això, el feixisme és un cebo com molt fàcil a vegades per molta part de la població que està desesperada per la pròpia realitat estructural del sistema que els té putejats. I perquè tenir odi a l'altre... O sigui, odiar és més fàcil que no raonar i separar. Sí. És això, si tu li dius a una persona que està en una situació complicada, que la culpa és dels menes, per exemple, de putos nens que són orfes que no tenen pares i estan allà desemparats i encima són negros, pues ja ves, és que, claro, és que la culpa és de los negros, ¿sabes? I llavors és molt més fàcil odiar-los que no fer l'exercici de pensar, hòstia, potser... És més fàcil, simplement és més fàcil i ja està, i no vol dir que aquestes persones no tinguin la capacitat de raonar, simplement pues que... poden caure més fàcilment en la manipulació, perquè això és més fàcil odiar.
Que jo ho he dit 3 cops, que més fàcil ho dic. Ho torno Bueno, a dir. però per si no ha quedat clar, vale, companys i companyes? Vale, doncs molt bé, no sé si tenia alguna coseta més a afegir. Bueno, podríem parlar molt rato, però... Sí, bueno, Una puta hora! Clar, exacte, és un debat que dona molt, però se'ns acaba el temps, el disc dur grava el que grava i bueno, també... La tecnologia llega donde llega. Exactament, i aquests debats també agraden escoltar-los a vegades per si t'entra curiositat i després vols buscar més informació, doncs ja teniu una mica de què pensem, si esteu a favor, si esteu en contra, ens podeu contactar, evidentment, Efectiu i Wonder. i si no us agrada el que diem, doncs gulag. Ja està. És broma, escolteu-nos i doneu-nos molts diners. Bueno, Que per làstima. acabar farem allò que fem sempre, que és Di una frase de Mariano una Rajoy. frase mítica de Mariano Rajoy. Que sempre diem la frase, mai diem d'on surt i queda una mica Bueno, rara, jo però... crec que la gent ha entès en 2 episodis que són frases molt No ho sé. estranyes en castellà i llavors només poden ser d'una persona que és Mariano Rajoy. Bueno, jo escolto el podcast, que jo participo activament i penso que aquesta frase no s'entén d'on ve. Pues és del Mariano Bueno, Rajoy. és de Mariano Rajoy, que també és una mica representat del programa, perquè Claro. tot i estar a les antípodes ideològiques, és que... És nuestro tonto, ja està. Exacte, és nuestro Ja tonto. podem fer presidents de rànquing de presidents d'Espanya i ja estaria... Sí. Posiblemente, pels loles. Sí, Sí, sí. sí, sí. Vale, y la frase digo así. Todo lo que se refiere a mí y que figura allí y a los compañeros de partido que figuran ahí, no es cierto, salvo alguna cosa que han publicado los medios. Es una frase tan de máquina. En A ver. plan, todo es mentira. Bueno, todo, no, No. pero claro, si dius a mí, allí, ahí... És per despistar. És que és un pa- màquina. És un màquina. clar, no sé com es diria en Ja anglès, està. però seria despisting o alguna tècnica del despisting. Arribes a l'última frase i ja t'estàs hartant. És que jo- Este senyor no... És que jo crec- la dicció és mal. Exacte, jo crec que si fem 100 programes d'aquest podcast, que mai se sap, no ens acabaríem les frases d'aquest home. No. Per tant, és l'hòstia. Gràcies, Mariano, per donar-nos tanto. tants memes, per retallar també tantes coses, cabroncete, però sobretot per les frases, que és per lo que I per t'apreciem. marxar. I per marxar. Sí. Que tremendo. Què feu? No sé, jo volia fer el saludo del Mariano Rajoy. Ha sortit del xoque. Aquest és el moment d'acabar, no? Sí, és el moment d'acabar. Moltes gràcies per escoltar-nos aquesta gran estona que no sabem quan serà el final. Una abraçada a tots i a la Laura també, que es millori. Sí. I ens veiem Petonets. al proper programa Puta Espanya. I puta terrassa.